Cap de setmana de festa al barri de Santes Escorxador. La festivitat del barri ha començat divendres amb un ball de festa amb la Disco Mòbil Masters, una bona manera de començar a escalfar motors per a les festes que s'han allargat fins diumenge. La Cercavila de Gegants ha estat l'acte protagonista del segon dia de festa. La coordinadora de colles geganteres de Mataró ha participat en aquesta passejada on en Pasqual, el gegant de la colla del barri, ha estat el protagonista. Acabada la Cercavila ha tingut lloc la tradicional festa infantil on els més petits ho han passat d'allò més bé. Les activitats per als menuts han continuat durant l'últim dia de les festes. Diumenge ha estat el dia amb més activitats. Actes per a tothom, però la tarda ha estat plenament dedicada als infants amb un espectacle de titelles i pallassos a càrrec de la companyia Tururut.